si deixem Carrero Blanco i en un gir inesperat dels esdeveniments parlem de Robert De Niro, un home que, de fet, també va arribar bastant a l'estrellat, no? Aviam, és aquest el titular. En surt a casa de Robert De Niro, li entren de matinada i li roben els regals de Nadal. Ai, pobre Robert De Niro. S'ha de tenir el cap ple de diarrea per entrar a robar a casa del tio que va interpretar el Padrino. A mi em fotria una por. Bé, doncs, no sé si sabeu l'última hora de la notícia, perquè és una cosa de fa minuts. És molt fort, eh? Aviso, és molt fort. Resulta que el lladre aquest que va anar a robar a casa del Robert De Niro és un delinqüent en sèrie, internacional, i el tio també ha entrat a robar per aquí a Catalunya, concretament a casa d'alguns polítics catalans. Sí, sí, ha passat això, concretament de dos. Voleu que us ensenyi els regals robats o no? Sí! Doncs que entrin els regals robats, sisplau. Gràcies, Gigi. Sempre atent. Hem trobat, bueno, és que és directament el sac del lladre aquest, hem trobat dos regals. El primer és el de la Laura Borràs, pobreta. A la Laura Borràs li han regalat el pòster de la seva persona preferida del món, que és això. Vale. És això, sí. Bueno, perquè es miri i tal, no sé què més hi ha. Ah, bueno, tenim el de l'Aragonès, clar, hòstia, de l'Aragonès. Ah, sí, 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 sí. Això és una caixa de la sorra pel gat, perquè el gat faci caca. Que direu, hòstia, és una urna de l'1 d'octubre. Bueno, era una urna de l'1 d'octubre. Ara sí caga el gat de l'Aragonès aquí, vale? Mira, de fet, hòstia, em pensava que era una caca, perquè feia soroll, però no. És una caca, també, però és el referèndum aquest a la Montenegrina que s'estan inventant ara. Ah, no passa res. Aquí el gat de l'Aragonès aquí cagarà molt bé. Hòstia, m'he descuidat la CUP. També hi havia un regal per la CUP, hòstia. Ja veureu, molt simpàtic aquest. Aquest està aquí. Mira, és aquest. És absolutament res. Sí, és el que pinten ara mateix la CUP a la política catalana. Molt bé, hòstia, que es cau el... Mira, ara em veig com la Laura Borràs. I acabem parlant...